contra, perquè no és cert que tots no estan en contra. Un altre argument fals. Hem tallat el pas de vehicles i hem canviat el tràfic de determinats carrers sense cap motivació ni argumentació. És fals. Ho hem dit així en el plenari 2 vegades. Avui és la tercera vegada que es diu en el plenari. S'ha dit en comissió. Hi ha informes tècnics que avalen les actuacions que s'han fet. Per tant, dir que s'ha fet sense cap motivació ni argumentació és fals. S'ha improvisat. Altra falsedat. Ho he dit, des de l'any 2012 que s'està treballant en temes de millora de la mobilitat. Després, diu que no existeix cap reglament que hagi passat per aquest plenari que legitime el que han fet. Llisgues vostè l'ordenança de trànsit que està en vigor des de l'any 2016 i veurà com existeix un reglament que avala els canvis de sentit, de circulació, estats de carrers i tot el que es fa en temes de trànsit i mobilitat. El govern no ha informat el veïnat. Fals. 3 comunicats es van repartir als veïns, l'11 de setembre, el 20 de setembre i el 27 de setembre. I és més, a mi m'estranya que vostès diguen que no s'ha informat als veïns quan personalment li vaig enviar a vostè i a tots els portaveus dels grups municipals el comunicat on s'informava els veïns. Per tant, si vostè té el comunicat i el vaig enviar jo personalment al seu correu electrònic, per què diu que no s'ha informat els veïns? És que això és fals. Que ho fem d'amagades, sense informar ningú, quan ningú es veia. Els canvis de senyals es van fer de dia i tot el món ho podia veure. Després, el tema dels informes. Se'ls ha dit per activa i per passiva, que els informes esteuen a la seva disposició, que els poden consultar en qualsevol moment. Si no van a consultar-lo o si no demanen que el tècnic els l'expliqui, jo ja no puc fer més. No tinc que fer la seva feina. Li ho he dit moltes vegades. La seva feina és seva, la meva feina la faig jo. Després, diu que hi ha vehicles que per les seves dimensions no caben per determinats carrers, però que abans cabien. O sigui, els vehicles que no passen per un carrer, abans tampoc cabien. No han tocat ningú, no han fet cap obra. Aleshores, no diga que si les senyals, que d'això, si ara s'ha millorat la senyalització i s'informa que n'hi ha certs vehicles que no poden circular per certs carrers, això és el que tocaria des d'un principi. La plaça Major està buida. Jo n'hi ha molts moments del dia que la veig plena. No entenc per què diu que la plaça Major està buida. Després, demana transparència i que el pla de mobilitat no és cap document legal. Jo vaig a donar-li una sèrie d'actuacions que va fer el Partit Popular i que no recorde jo cap informe ni cap procés de transparència que ara reclamen. Peatonalització del carrer Metge Paco Valiente, o sigui, a la plaça del poliesportiu. On està el procés de participació i l'informe de tràfic per a fer aquesta plaça del poliesportiu peatonal i que ja no pugui circular cap vehicle per allí? Jo no el vaig veure, ni el conec. Peatonalització de la plaça Teodoro Llorente, el mateix. Peatonalització del carrer Luis el 2, el mateix. Remodelació de l'Avinguda La Marina amb eliminació de desenes de llocs d'aparcament. On està el procés de participació ciutadana i els informes? Remodelació de la plaça Major amb eliminació de desenes de llocs d'aparcament. Sí, vostès ara es queixen que no es pot circular per la plaça Major, però se'n recorden que abans podien circular al voltant de la plaça i aparcar en tota la plaça? Ara ja no es pot. Això no recordo jo ningú procés de participació ciutadana, ni cap procés d'informació, de transparència, ni cap informe de tràfic, ni cap modificació del reglament ni de l'ordenança. Remodelació dels carrers l'Església, plaça Salvador Mifsud i carrer Roser, amb eliminació de desenes de llocs d'aparcament. Remodelació de la plaça Espanya i restricció al trànsit amb accés només per a veïns en un dels seus trams, a més d'eliminació de nombrosos llocs d'aparcament. Remodelació dels carrers Jaume II, Camí del Mar, Tres Creus, plaça del Volomor, carrer de la Torre i carrer de les Barques a la platja,
amb el plantar de centenars de palmeres, que semblava que algú tinguera comissió plantant tanta palmera, i eliminació de centenars de llocs d'aparcament. Cap procés de participació. I el punt estrela, destrucció de l'única zona verda que existia al centre de la ciutat i que ara s'ha convertit en un sequer amb algun que altre arbret dins de maceters. Estic parlant del passeig del País Valencià, un dels llocs més emblemàtics que tenien a Tavernes i que el PP es va carregar per a construir un pàrquing ruïnós que ens ha costat més de 2 milions d'euros i que portem 8 anys intentant traure endavant i fer que sigui un servei útil i de qualitat. On estan els informes de tràfic, de contaminació, d'efectes econòmics per a totes aquestes actuacions? Quins processos de participació i d'informació ciutadana van fer en aquell moment? Cap. Demagògia i cinisme, això és el que fan vostès. Ens demanen a nosaltres que fem el que vostès no van fer i que segurament no farien si estigueren governant. I jo li dic, participació ciutadana se n'ha fet des de l'any 2012. Estudis i treball prèvit se n'ha fet des de l'any 2012. I seguirem treballant en la millora de la mobilitat i en construir una ciutat moderna on es prioritzi l'espai públic per a l'ús dels ciutadans.